Val, gràcies, senyor president. La veritat és que, ja ho hem dit alguna vegada, d'aquells pais, estos lodos. Miren, l'Ajuntament de Xàtiva en l'any 2000, quan aprova el Pla General d'Ordenació Urbana, està aprovant un pla que no se correspon amb la realitat. S'està aprovant un pla totalment sobredimensionat i un clar exemple el trobem en el sòl industrial, quan encara ni tan siquiera s'havien esgotat els terrenys dels polígons A, el D i l'H, ja estaven fent pais per tal de reparcel·lar més terrenys. I a més unes parcel·les molt grans, com si així anara a vindre la Walt Disney o la segona versió de Terra Mítica, però en realitat això no va ser així. En realitat és que ara mateix tenim milers de metres quadrats que estan sotmesos a un valor catastral que no se correspon amb la realitat. I això per què ho feien? Esperem que algun dia ens ho conten. La qüestió és que ara nosaltres sí que sabem quines són les conseqüències. I les conseqüències és terres sense producció, una pressió fiscal totalment desorbitada, unes plusvàlues que han de pagar els hereters d'aquelles terres també totalment desproporcionades i sobretot també unes despeses per a aquest Ajuntament que esperem que algun dia siguin ressarcides. Miren, nosaltres així hem votat la resolució del PAI Cànyoles. Sí que l'hem votat, però nosaltres demanàvem dues coses. La primera, que se fera un estudi sobre les despeses que havia suposat, complint-se, evidentment, tot allò acordat en el conveni. Tots sabem que quan se fa un PAI, això és un contracte, és un conveni entre l'Ajuntament i entre l'agent urbanitzador. N'hi ha obligacions i drets, tant per part d'una part com de l'altra. I així el que nosaltres volem és que allò que es va estipular en aquest conveni, allò que es va signar, es complisca. I evidentment que nosaltres, quan vam votar la resolució del PAI Cànyoles, també van demanar una altra cosa, la desclassificació d'aquests terrenys, perquè pensem que aquests terrenys no deuen de tindre la valoració que ara mateix hi ha. Però no es van fer cas, absolutament en res. De fet, el conveni al final no s'ha complit i després tampoc s'han iniciat els passos per a la desclassificació. I quan diguem que el conveni no s'ha complit, ho diguem en raó. Ho diguem en raó perquè la clàusula quarta d'aquest conveni deixava ben clar que si la empresa que promovia el PAI no feia el projecte de reparcel·lació en 4 mesos, s'estava incomplint aquest conveni. I en els 4 mesos primers no es va fer aquest projecte. Motiu per a dir que n'hi ha un punt d'incompliment. De la mateixa manera que l'administració no pot sentir-se responsable de que no hagi arribat el subministre elèctric tal i conforme en un principi es pensava l'agent urbanitzador, perquè això ja ho hauria de tindre calculat des d'un principi. Nosaltres no puguem assumir aquesta responsabilitat. Miren, des d'Esquerra Unida estem segurs que si en vez de ser l'agent urbanitzador haver sigut l'Ajuntament el que hagués fallat i no s'hagués fet aquest PAI per culpa de l'Ajuntament, sí que s'hagués complit aquest conveni perquè s'haurà reivindicat. I nosaltres com a Ajuntament també tenim que reivindicar els drets de la ciutadania i les contrapartides que n'hi havia ahir. Per això parlem dels 835.000 euros, d'aquest 10% que suposava el projecte total del PAI Cànyoles, de la mateixa manera que volem que s'estudi el PAI Albaida, perquè aquests diners ara ens vindrien molt bé, i tant que ens vindrien molt bé, per a tota aquella gent que està pagant un IBI totalment desorbitat, sense ningú sentit, i que està causant, evidentment, greuges a importants sectors de la ciutadania de Xàtiva. Nosaltres demanem això, que se tingui en compte el conveni i que se complisca, però sobretot també el que demanem és la desclassificació. I aprofitem avui per a començar a llançar una proposta respecte a l'ordenació del territori. És necessari que ens sentem tots per a repensar quina ha de ser la Xàtiva del segle XXI en quant al tema del territori. Però ha de ser un pacte entre tots i totes i per a tots i totes. No ens valen ja aquests plans generals del segle passat. No ens valen. Nosaltres el que volem és que siga un pla sostenible i pensat per a les persones. Que la nostra terra torni al seu estat natural. Nosaltres no podem encara mantenir zones de dotació, podríem dir industrial, quan realment són horts. El que volem és que la gent que s'estima la seva terra, que s'estima la seva feina com a agricultor, que puga continuar fent-ho i, a més, en les millors condicions possibles. I, sobretot, també demanem una cosa, demanem coratge polític. Coratge polític per a dir-li a tota aquella gent que està afectada per espais que no n'hi ha il·lusió de que torne allò d'abans, que la festa s'ha acabat, que la ressaca l'estem pagant tots, i que segurament que d'ací 2 anys no va tornar ninguna ànsia constructora tal i conforme l'hem patit. La qüestió és que esperem que les coses tornen al seu lloc i sobretot que se complisca allò que es va acordar,
que el pacte que es va acordar, que el conveni que es va acordar es complisca i que l'Ajuntament reivindique allò que és de tots els ciutadans.